Sortim d'Espolla en direcció al Cantallops, on esmorzarem. Un cop omplert el dipòsit, comencem a pujar per les Sesses en direcció al castell de Requesens. Seguim la pista de l'esquerra i passarem davant de l'avió caigut per l'incendi de 1985. Entrem a França pel coll del Pla de l'Arca. Seguim pujant fins a arribar al coll de Pou. A partir d'aquí tot el que ens queda és baixada. Tornem a passar pel castell de Requesens y arribarem a Espolla. A todo el cabello se me ha caído. Como... Comencem la ruta per pistes planeres sense grans dificultats, malgrat les pluges dels dies anteriors. El castillo de Requesens al Pol. Allá, castell de Requesens. Després d'esmorzar, sortim de Cantallops per les Sesses en direcció al castell de Requesens, que el deixarem a la dreta. Un cop passat la cantina, continuem pujant, ja que gairebé tot el desnivell positiu que farem és de Cantallops al coll de Pou. Abans d'arribar al coll del Pla de l'Arca, ens desviem a peu per visitar l'avió caigut en l'incendi de 1986. Vamos arriba. Vamos para arriba. Ei, anem a fer la foto de grup. Un cop passat el coll del Pla de l'Arca, ens llancem per una pista amb tendència a baixar a la carretera que ens durà al coll de Pou. Gairebé arribant al coll de Pou, ens trobem amb boira i vent, que arrossega el llebre dels arbres. Com diu una de les nostres màximes, fins al final tot és baixada. Tornem a passar per la cantina, el castell de Requesens, la zona dels Olmes, fins a arribar a Espolla. Yo era saltador de pértiga. Una altra ruta assolida per les Camacos.